És el torn ara en nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent del senyor Riera. Gràcies, president. Bé, president Torra, ja l'he dit abans, no vull discutir, no vull ara debatre sobre les seves intencions polítiques. Vull discutir sobre l'acció del govern, sobre la política del govern. I des d'aquesta lògica vostè no ens ha presentat cap proposta realment consistent des del nostre punt de vista per resoldre la greu crisi que pateix més del 20% de la població catalana que viu en el llindar de la pobresa. No hem constatat cap política pública, cap acció de govern que vagi decidida a revertir aquesta situació. I, sisplau, revisi les dades de la renda garantida que ha exposat aquí perquè a nosaltres no ens encaixa, no ens quadra. I, president, no podem esperar que l'Estat es digni a restituir les lleis socials suspeses pel Tribunal Constitucional. La justícia social no pot dependre de les almoines de l'Estat. Cal que des d'ara mateix ens autotutelem els nostres drets i que el Parlament i el Govern de Catalunya restitueixin ja totes les lleis suspeses, per sobirania i per justícia. I ara, molt breument, perquè el temps no m'ajuda, em focalitzaré en dues qüestions que ens semblen molt importants. Miri, als Països Catalans hi ha un gran problema d'habitatge i aquesta part del país, que és el negociat d'aquest Parlament autonòmic, encara pateix una situació més greu en aquest sentit. Gent que opta per marxar cap a altres ciutats abandonant els barris on han viscut i crescut, havent d'invertir hores i hores en desplaçaments cars i treballosos. Gent que no pot fer front a les pujades dels lloguers, que es veu expulsada de casa. La solució és ben senzilla. Un gran parc d'habitatge públic que garanteixi sostre per a tothom a preu assequible i que aquest parc actuï de regulador dels preus del mercat immobiliari. Tenen la solució davant el nas, ho saben, però aplicar-la suposaria exercir la plena sobirania i enfrontar-se als poders financers. Per una altra banda, el salari mínim. La pobresa és un gran problema i quan aquesta pobresa és també la dels que tenen una feina, el problema que s'amaga és de dimensions molt més profundes. La majoria dels inframilauristes són dones. Gairebé la meitat de famílies monoparentals femenines viuen en risc de pobresa i molts d'aquests llocs de treball per sota de 1.000 euros són en el sector del turisme, precisament. Nosaltres sí, nosaltres proposem augmentar el salari mínim interprofessional a 1.200 euros. Cap contracte a jornada completa per sota d'aquesta xifra. Repartim la riquesa per viure dignament. De debò, no només un eslògan per a quan fem actes amb entitats del tercer sector o dels sindicats. Per a nosaltres no és de rebut que ens diguin que no tenen competències. Per què no exigeixen aquest salari mínim, per exemple, en la subcontractació pública, cosa que sí que està en mans del govern de la Generalitat? I per què no generen una nova fiscalitat justa i redistributiva i una banca pública? Tot això són passes que el seu govern no està realitzant, que no veiem en el seu programa de govern i que són urgents, imprescindibles. I acabo. La majoria de la gent d'aquest país vol habitatge social i creu just que els bancs paguin la factura de la crisi. La majoria de gent vol un sou digne i creu just que els empresaris guanyin menys per tal que els treballadors puguin guanyar més. I se suposa que aquí hi som per a complir la voluntat de la gent i fer-ho amb paràmetres de justícia social. Però sap què passa? Doncs que els mateixos que diuen que aquestes polítiques socials són impossibles són els que diuen que la independència i la república són també impossibles. I ens caldrà desobeir, tant per a fer possible la justícia democràtica i fer efectiva la república, com per a fer possible la justícia social i construir un país al servei de la majoria, de la classe treballadora. I la CUP pensa ajudar a alliberar el poble. Pensa ajudar a alliberar el poder real de la gent amb el coratge tranquil, amb la fermesa activa i la decisió obstinada que se'ns reclama, a través del mateix esperit amb què va resistir el setge policial la CUP el 20 de setembre, per posar un exemple. La CUP és aquí per a soldar un bloc indestructible, acabo president, entre la voluntat conscient i autoorganitzada del nostre poble i unes institucions que han de respondre a aquesta voluntat, sota la divisa que diu que el poble mana i el govern obeeix. Vàrem ajudar a construir el pont de la independència sobre milers i milers d'espatlles i ara volem que aquell pont, que tantes renúncies poden fer inservible, recuperi la seva funció original i primordial, fer el pas cap a una república al servei de la classe treballadora arreu dels Països Catalans. Víctimes primeres i principals de la doble tirania del capital explotador i de l'estat espoliador. I estem disponibles i disposades a liderar aquest repte, desobeint i lluitant. Gràcies, president.